La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. La primera setmana de l'estiu astronòmic ha estat prou suau i l'estació s'ha estrenat amb una pujada de temperatures, però sense passar-se, de moment encara mantenint temperatures típiques dels principis d'estiu més tradicionals. I així s'han frenat una mica les màximes, que de tota manera han anat pujant dels 24 fins als 28 graus. Les mínimes també han pujat dels 14 fins als 16 graus. Ha estat una setmana dominada pels cels prou clars i sense precipitacions. I per al cap de setmana esperem que la calor continuï, però ja anant clarament de pujada, tindrem cels més serens, potser alguns bancs de núvols més densos atrapats només a la línia de la costa. Les pluges no ens visitaran i es quedarien més a l'oest i al Pirineu Occidental en forma de ruixats molt i molt puntuals. Dissabte farà calor, divendres tindrem 29 graus, dissabte tindríem un grau més, fins a 30 graus. Les mínimes estaran al voltant dels 19 graus, ja amb certa aixafogor. I diumenge marcaria l'inici d'una normalització i consolidació de les temperatures estivals, les màximes estarien al voltant dels 30 graus, les mínimes cap als 19. En principi, el cap de setmana no tindrem pluges, tot i que podria aparèixer algun ruixat. La mar estarà força calmada, amb onades que no superarien els 30 centímetres i en algun moment més animat de fins a 70 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua ja ha pujat 2 graus aquesta setmana, arribant als 22-23 graus. El vent serà dissabte de sud i el diumenge seria més de llevant, contribuint una mica a refrescar l'ambient. La brisa suau no superarà els 15-20 km per hora. Però la setmana vinent esperem que les temperatures es vagin afermant en aquests registres amb valors habituals. Les màximes aniran arribant a uns còmodes, entre cometes, 29-30 graus i tindrem uns 17-18 de mínima. Els cels estaran dominats per intervals de núvols, però no esperem precipitacions importants. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia d'aquesta placeta de Sa Muralla amb l'estàtua d'Ava Gardner mirant cap a la platja gran. És una fotografia de Joan Coromines. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvate.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.